Bon dia a tots. Esteu entrant, la majoria de vosaltres. A les 10 en punt començarem. Bon dia. Doncs dono pas a l'Olivia Patton, la cap de l'Oficina d'Europa i Estratègia Internacional. Molt bé, moltes gràcies, Cristina. I molt bon dia a tothom. Benvinguts, benvingudes en aquesta sessió de presentació dels recursos que des de l'Oficina d'Europa i Estratègia Internacional us oferim. La veritat és que estem molt contentes de retrobar-vos en aquesta cita que ja és anual. I abans d'entrar en contingut, sí que m'han demanat que us comparteixi algunes informacions pràctiques. En primer lloc, com heu vist, tots heu entrat amb el micròfon apagat per defecte, però podeu fer consultes a través del xat. Intentarem anar responent les consultes, els comentaris que tingueu per blocs temàtics a mesura que anem presentant els recursos, però també hem reservat un espai al final de la sessió per també, doncs, bueno, doncs, si teniu altres preguntes que no hagin respost, doncs plantejar-les allà. També dir-vos que si teniu preguntes molt concretes, molt específiques, que afecten doncs, els recursos que voleu sol·licitar, al final de la presentació us deixarem les persones de contacte referents a cadascun dels recursos perquè us hi adreceu i fins i tot doncs, us animem a sol·licitar reunions per tal que les propostes que presenteu doncs, siguin el més sòlides possibles. I finalment també dir-vos que, òbviament, aquesta presentació doncs, us l'enviarem al llarg del dia d'avui, demà com a màxim, perquè també tingueu la informació fresca. Llavors, ara sí, passarem a explicar-vos l'estructura de la sessió. Tenim una hora, el temps és bastant constrenyit, així que intentarem agilitzar. Si podem passar, sisplau, companyes, a la presentació de l'índex de l'estructura de la sessió. En tot cas, doncs, bueno, vaig avançant. Ara, a continuació, us explicaré algunes activitats destacades de l'oficina, més enllà del catàleg. Com sabeu, també l'oficina impulsa diverses activitats i en destacaré algunes. A continuació, us explicaré quina és la proposta que oferim des de l'oficina pel que fa al catàleg de serveis, que, com heu vist, sobretot aquells que ens veniu seguint o amb els que venim col·laborant des de fa anys, hem fet alguns canvis. El nostre director, Antoni Montseny, ja els ha destacat, però el repassarem i explicarem què és el que ha motivat aquests canvis. En acabar, doncs, entrarem ja a presentar els continguts específics de cadascun dels recursos i, finalment, destinarem un apartat de recomanacions, tant pel que fa a la fase de sol·licitud com a la d'execució i de justificació. Us presentarem el personal de referència, no?, per cadascun dels recursos, amb el seu correu electrònic i telèfon de contacte, i acabarem amb aquest espai de preguntes. Llavors, pel que fa a les activitats que voldríem destacar-vos, aquí les teniu apuntades, però sí que no les repassaré totes, sí que en destacaré tres, perquè m'interessa en particular que us quedeu amb tres activitats. En primer lloc, i apunteu-vos ja a l'agenda, els dies 21 i 22 de març celebrarem les 26enes trobades municipals europees que aquest any, com no pot ser de cap altra manera, tenint en compte amb la cita electoral que tenim el dia 9 de juny, les eleccions del Parlament Europeu, volem dedicar aquesta sessió a reflexionar sobre l'estat de la democràcia a Europa i a reflexionar també sobre quin pot ser, quin ha de ser el paper dels governs locals a l'hora de cuidar i aprofundir en aquesta democràcia. No? Com plantejava la nostra diputada Núria Parlon en la seva intervenció, iniciem un any que ja sabem que serà complex, que serà convuls, que serà incert. No només tenim les eleccions a Europa, sinó que la meitat de la ciutadania mundial va a eleccions. No? Tenim eleccions també als Estats Units, a Taiwan, a una diversitat de països que, bueno, que poden condicionar
la política internacional i local, per tant, també en els propers mesos. Per tant, doncs, serà un any interessant, estimulant, però en tot cas, pel que fa a la nostra oficina, 21-22 de març, trobes municipals europees, l'estat de la democràcia, la salut de la democràcia a Europa. Bueno, he vist que la data és definitiva, estem acabant d'ajustar, però pot ser que sigui bastant definitiva. Us ho acabem de confirmar, encara no hem fet la difusió, però tindrem en compte la resta d'agenda europea internacional. En segon lloc, també volia destacar-vos la iniciativa BELC, Construir Europa des del món local. És aquesta iniciativa que ha impulsat la Comissió Europea i que pretén generar una aliança entre la Comissió i l'àmbit local, els electes locals i els ajuntaments i altres administracions locals per divulgar el projecte europeu. Aquesta iniciativa també ve molt motivada pel context electoral europeu, va més enllà també, i el que pretén és posar en valor, no?, la proximitat dels electes locals i dels governs locals com a administració de proximitat per donar a conèixer el projecte europeu, per generar debat i també al mateix temps per elevar a les institucions europees el sentit de la ciutadania. És una convocatòria oberta. Alguns de vosaltres ja en formeu part i de fet, crec que entre els dies 19 i 21 de febrer s'organitza la primera missió a Brussel·les d'electes que formen part del projecte BELC, catalans i els balears, i alguns de vosaltres, doncs, em consta que participeu en aquesta missió. La Diputació de Barcelona és soci coordinador del projecte BELC i, per tant, aquells de vosaltres que encara no en formeu part i que teniu interès en aquesta iniciativa, doncs, us podeu contactar, us acompanyarem en el procés. I, en tercer lloc, també voldria destacar, hi ha altres iniciatives, però, bueno, com que el temps ens constreny, sí que volia també destacar que estem renovant, estem actualitzant, estem millorant el portal web Guia d'Ajuts de la Unió Europea d'Interès Local, perquè volem que sigui una eina de referència per tots i totes vosaltres, que us faciliti encara més la vostra participació en projectes europeus. Estem afinant els motors de cerca, creant avisos per tal de que la informació us arribi de manera més automàtica i més estructurada en funció dels vostres interessos. A continuació, si us plau, doncs ja podem passar a la següent presentació. Aquí teniu aquesta presentació que abans, doncs, ha indicat el nostre director Antoni Montseny amb l'oferta de catàleg que oferim des de l'Oficina d'Europa i Estratègia Internacional, que, com heu vist i com ens consta que ens heu fet arribar alguns de vosaltres, doncs sí, hem fet canvis que potser, doncs, al principi han despistat, però us explicarem per què hem fet aquests canvis, que ho motiven i bueno, esperem que ho haguem encertat. En tot cas, aquests canvis volen donar resposta a les vostres necessitats, inquietuds, interessos, prioritats que ens heu fet arribar al llarg dels darrers 12 mesos. Hem estat, doncs, avaluant el nostre catàleg. En algun cas també hem sotmès avaluació catàleg en aquests espais de treball que ja tenim amb vosaltres, en altres espais de concertació, així com en reunions bilaterals, i hem decidit i hem aconseguit, doncs, d'una banda, augmentar el pressupost. Respecte al pressupost de l'any passat, hem crescut en termes globals en un 35% de pressupost. Hem augmentat, com heu vist, el nombre de recursos, però això respon sobretot a que hem incorporat els grups de treball a catàleg, després que us ho explicaré amb una mica més de detall. També, pel que fa al pressupost, hem augmentat el percentatge de capítol 1 de recursos humans que podeu imputar en les vostres activitats. Passem d'un 20 a un 25% sobre el cost total de l'activitat, sobre el cost total que acabeu justificant. Dic això que és un element important. I pel que fa al percentatge de desplaçaments, sí que es manté un 30%, però aquest 30% es calcularà no sobre el total de la nostra aportació econòmica, de la nostra subvenció, sinó sobre el total de l'activitat que acabeu justificant i, per tant, doncs, també aquí hi ha un augment. També hem destacat que aquest catàleg, doncs, inclou mesures per facilitar que els municipis petits puguin accedir també a portar a terme activitats de caràcter europeu i internacional. Hem disminuït l'import mínim de l'actuació i també hem afegit criteris de valoració en funció del nombre d'habitants de l'ens sol·licitant que d'entrada vol prioritzar o vol facilitar que els municipis petits, doncs, també hi pugueu participar.
Sobretot perquè, com veureu, els recursos els hem distribuït, els hem agrupat temàticament. Fins ara teníem dos recursos econòmics, que el que el diferenciava era el nombre d'habitants de l'ens que es podia sol·licitar. Ara això ho hem canviat i hem distribuït els recursos d'acord amb aquells quatre àmbits d'activitat europea i internacional en la que treballeu més directament als municipis i ens locals de la província de Barcelona. Llavors, en primer lloc, destacar l'àmbit de divulgació europea amb dos recursos, un de caràcter material i un de caràcter econòmic. Aquest de caràcter econòmic és nou i és especialment rellevant tenint en compte el context electoral que tenim aquest any i, per tant, us animem a utilitzar aquest recurs per fer activitats de divulgació europea d'ara fins lluny i més enllà. Per tant, doncs, us animem a utilitzar-lo. Com a recurs nou, també hem incorporat en l'àmbit de la incidència i posicionament davant de les institucions europees un recurs tècnic que serà dinamitzat per l'equip que tenim a l'oficina de Brussel·les de la Diputació de Barcelona. Aquest és un recurs nou que també, com sabeu, l'oficina de Brussel·les doncs, ja suma 25 anys d'existència. Molts de vosaltres heu utilitzat aquest recurs o a través de l'oficina de Brussel·les heu accedit a diferents reunions amb representants d'institucions europees. Ara el que fem és afegir aquest recurs que tenim dins del catàleg de serveis. El tercer àmbit és el de projectes europeus i internacionals. Aquest és un àmbit dels més coneguts. Sí que com a novetat hem inclòs projectes europeus i internacionals perquè sigui més inclusiu. I aquí tenim un recurs econòmic, ja el coneixeu, el recurs tècnic d'assessorament, que també és conegut, i com a novetat hem inclòs com a recurs de catàleg l'espai de treball, que és el grup de treball de projectes europeus que portava 2 anys existint com a prova pilot, de manera informal, i pensem que ja està prou madur per incorporar-lo dins de catàleg. La novetat és que tots... el que sí que cal tenir en compte és que tots aquells municipis, tots aquells tècnics que en formàveu part, haureu de sol·licitar formalment a través del catàleg formar-ne part. Però ja veureu que la sol·licitud és molt senzilla. Res a veure amb altres tipus de recursos. I el quart àmbit és el de l'estratègia internacional, que és aquest àmbit que vol englobar el conjunt d'activitats de caràcter europeu i internacional dels ens locals. Aquí mantenim el recurs econòmic, que inclou més diversitat d'actuacions. No? Fins ara era un recurs econòmic per fer plans d'acció internacional o avaluar-los. Ara l'hem inclòs també intentant respondre a la vostra demanda i necessitats. No, doncs, per exemple, després entrarà en detall la meva companya, però també es pot finançar unes orientacions estratègiques, com el nostre pla d'actuació de mandat pot incorporar aquesta capa internacional. Bon, després la Gemma hi entrarà en el detall. Hem inclòs també un recurs tècnic. És un recurs tècnic que hem reformulat i que inclou doncs, com dos tipus d'actuacions. D'una banda, vol donar resposta a aquells municipis que no tenen tanta experiència internacional i que volen tenir com un acompanyament previ, no? Quins són els principals espais, actors, recursos, d'una banda, i d'altra banda, inclou també tot un acompanyament per a aquells municipis que ja teniu més trajectòria i que voleu doncs, repensar la vostra estratègia internacional, posicionament, incidència, també podem acompanyar-vos tècnicament en aquest àmbit. I finalment, també com en el cas de l'àmbit de projectes europeus, hem inclòs dins de catàleg aquest any el grup de treball d'estratègia internacional, doncs, bueno, és el mateix, el formalitzem a través de catàleg. Crec que jo ho deixaré aquí. Ara passarem ja, donaré la paraula als companys i companyes de l'oficina perquè vagin presentant-vos els diferents recursos bloc per bloc. Sí que voldria animar-vos a utilitzar aquesta oferta. Hem destacat els recursos econòmics perquè són els que tenen el termini més proper, 8 de febrer, ja ho sabeu, però teniu altres recursos tècnics i material a la vostra disposició i esperem que s'ajustin i que puguin donar resposta a les activitats de caràcter europeu i internacional que vulgueu impulsar aquest any. Com sabeu, tot l'equip està a la vostra disposició, no només per catàleg, per altres neguits, interessos, propostes que tingueu.
I bé, doncs finalment també volia aprofitar per agrair a l'equip de l'oficina i de la direcció que s'encarreguen de la gestió de catàleg, perquè com sabeu doncs és la principal eina que tenim de concertació de suport municipal i bueno, doncs la feina de conjunt de tècnics i tècniques doncs realment és fonamental. En tot cas, gràcies per la vostra atenció. Espero poder-vos saludar aviat en persona i ara sí que em cedeixo la paraula a l'Olga Sancho, que us presentarà els recursos que us oferim en l'àmbit de la divulgació europea. Moltes gràcies i molt bon dia. Bon dia a tothom. Doncs, com ha comentat l'Olivia, soc l'Olga Sancho, seré el vostre referent en el que representa la temàtica, qualsevol recurs de catàleg que estigui sota la temàtica de sensibilització, divulgació i promoció europea. Un dels primers recursos, que és el més rellevant, és el recurs econòmic, que anteriorment s'oferia com a recurs material i que ara ha canviat la manera de poder-ho sol·licitar i que, com veieu aquí en la pantalla, posem que és un recurs econòmic i destacat perquè recordeu que la data límit és el dia 8 de febrer per poder-ho sol·licitar i llavors explicar molt clarament què inclou aquesta tipologia de recurs perquè aquelles persones que abans ho sol·licitàveu a través de les altres nomenclatures, doncs tingueu molt clar què és el que hi ha dins. Aquí hi ha tots aquests tallers que es fan a les escoles sobre contingut europeu. També s'inclouen els tallers o les xerrades que es duen a terme en els instituts sobre la mobilitat juvenil a nivell europeu. Aquelles xerrades que es feien a la ciutadania i que s'organitzaven per als ciutadans a cada un dels vostres municipis sobre aquestes temàtiques europees. I també s'inclouen activitats que es desenvolupen al voltant de la celebració del Dia d'Europa. Tots aquells concerts, exposicions que vosaltres podíeu sol·licitar també estarien incloses dintre d'aquest nou recurs econòmic. També hi hauria les jornades, els cursos que s'organitzen entorn a aquesta temàtica de divulgació, participació ciutadana en el projecte europeu. I, per últim, també hi hauria tots aquests intercanvis entre municipis, entre els joves, entre la ciutadania o bé entre els agents del territori i dels vostres municipis que hi poguessin participar. Per tant, és un nou recurs, que en aquest cas és econòmic i abans era material, i que cal sol·licitar-lo amb aquesta nova dinàmica com a recurs econòmic. Els destinataris, com podeu veure, són no només ajuntaments, sinó també consells comarcals i els consorcis locals. Les condicions de concertació i d'execució d'aquest recurs les teniu aquí detallades, les nomeno. El nombre màxim de sol·licituds que es pot fer per ens locals són dues. El cost mínim d'aquestes actuacions són de 2.000 euros. Els imports mínim, l'import mínim d'aquest ajut és 1.600 i el màxim es té el topall en 10.000 euros. El cofinançament és un 20% per part de l'ens local. L'execució, com us hem vingut explicant, amb tots els recursos econòmics és anual. I les despeses elegibles, també com s'han vingut explicant, les del capítol 1 són màxim un 25% del cost justificat, incloent el personal tècnic propi, dedicat directament a aquella actuació del grup A1 i A2, o A2, i en relació al capítol 2, un màxim del 30%, que a més en aquest cas es podrà destinar, com en altres recursos econòmics que si els heu sol·licitat ja ho coneixeu, es poden destinar aquestes despeses de desplaçament, sempre que estiguin vinculades a l'actuació, evidentment. Perdoneu, un moment. Molt bé. En la següent diapositiva també trobem en relació a aquest recurs el procediment de concessió. Com tots els recursos econòmics és una concurrència competitiva, per tant, es valoren totes amb els mateixos criteris i sí que hi ha d'haver una puntuació mínima de 60 punts per poder entrar dintre d'aquest barem i poder-lo tenir present i tenir-lo en compte perquè puguin rebre aquesta subvenció de catàleg. Els criteris de valoració en aquelles sol·licituds que vosaltres presenteu, bàsicament en són quatre. La qualitat tècnica, en el percentatge que veieu, aquí està inclòs l'abast d'aquesta necessitat que esteu sol·licitant, la coherència que hi ha entre aquesta actuació i les activitats que presenteu i la necessitat que teniu, sobretot que sigui molt coherent, igual que la coherència entre
aquesta dimensió de les actuacions i el pressupost que esteu sol·licitant. I també hi ha el compromís polític dintre d'aquesta qualitat tècnica, el grau de compromís polític dintre dels vostres ajuntaments i municipis. El segon criteri de valoració és la solidesa de l'actuació en termes d'impacte. Aquí seria quina implicació tenen aquests agents del territori dintre d'aquest projecte i dintre d'aquestes activitats i també l'impacte tant a curt com a mig termini d'aquest projecte que esteu presentant. El nombre d'habitants per municipi, que això vindrà definit només per el nombre d'habitants que hi ha, i després l'adequació d'aquestes experiències prèvies a l'ens de l'UCAR, és a dir, en funció de les experiències que heu tingut anteriorment, que també s'han de plasmar en aquesta sol·licitud. Com aquestes presentacions les tindreu després posteriorment a cada una d'aquestes diapositives i tindreu el formulari de sol·licitud adjunt amb el link per poder-hi anar directament i poder-la sol·licitar. Per tant, aquest és el primer recurs de divulgació i promoció europea, del missatge europeu, que passa a ser econòmic. Dintre del bloc de la temàtica de sensibilització i divulgació d'aquest projecte europeu, tenim un recurs material. Aquest recurs material és nou i, en concret, és una exposició. Aquesta exposició, tal com mostren a la foto, perquè us feu una idea de com és, consta de 4 vestidors i de 6 cares cada un d'ells. I és una exposició sobre 10 dones que van contribuir al desenvolupament de l'Europa que tenim avui en dia. Una d'elles, per exemple, que probablement la conegueu, és la Clara Campoamor. I, per tant, teniu aquestes imatges que conformen una exposició, que és molt visual, molt atractiva i que es pot demanar a través del catàleg com a sol·licitud material. Els destinataris són els mateixos que en l'anterior ocasió i en quant a les condicions i concertació d'execució d'aquest recurs, és una execució anual, el període de sol·licitud, el seu material és molt més ample, només hi ha una possibilitat de sol·licitar-ho perquè, bueno, ho veureu, perquè la sessió és durant 2 setmanes i, per tant, el que volem és que tombi i sigui itinerant al llarg de molts municipis. Per això ho limitem només a una única sol·licitud per cada ens local. I això sí, l'ens local ha de confirmar aquell espai on estarà disponible i s'ha de fer càrrec del muntatge i del desmuntatge. En els links dels formularis hi tindreu tota l'explicació de totes les condicions, tant per part de Diputació com per part de l'ens local. Però això sí, és una concessió màxima de 2 setmanes, com us comentava, entre mitjans del mes de març fins a finals del mes d'octubre. I per acabar de comentar-vos aquest recurs material, un parell d'indicacions més que no estan plasmades en la presentació. Una és que s'aniran cedint aquestes exposicions per ordre d'inscripció. Intentarem mantenir aquelles dates que vosaltres ens sol·liciteu, aquelles 2 setmanes que sol·liciteu, però és interessant que quan abans ho sol·liciteu millor perquè més possibilitats hi ha de que es mantinguin aquestes dates. I l'últim és que sabem que moltes d'aquestes activitats es poden concentrar durant el mes de maig, aprofitant que celebrem el Dia d'Europa, però sí que us sol·licitaríem intentar que aquestes peticions no es concentressin totes al maig, perquè així tots tindreu la possibilitat de gaudir d'aquesta exposició, que és important, ara que s'apropen les eleccions fins al mes de juny, però que evidentment tenim tot l'any per poder tombar, per poder explicar aquest projecte europeu i difondre'l i divulgar-lo. Sense més, tanco l'apartat de la divulgació europea, dels projectes dels recursos de catàleg de la divulgació europea i passo la paraula a la Blanca Soler, que presentarà el següent bloc d'aquest any de recursos econòmics de catàleg. Gràcies. Moltes gràcies, Olga. Bon dia a tothom. Jo sóc la Blanca Soler, la responsable de l'oficina a Brussel·les, de la Diputació de Barcelona, i el vostre referent per a aquest nou recurs tècnic en temes d'incidència i posicionament davant les institucions europees. Llavors, aquest recurs preveu l'organització de reunions i una agenda de visites que poden ser virtuals o presencials, en principi amb funcionaris de les institucions europees, essencialment de la Comissió Europea, o també pot ser amb altres actors d'interès a nivell europeu, com serien doncs, xarxes de governs locals i regionals. Quina és la raó per la qual hem creat aquest recurs tècnic? Perquè, com molts de vosaltres sabreu,
aproximadament el 70% de la normativa europea, de la legislació europea, al final són els governs locals i regionals els que han d'aplicar aquesta normativa. I, per tant, doncs els municipis implementen bona part d'aquestes polítiques europees. I, per tant, el que pot passar de vegades és que hi ha dificultats, poden haver problemes, poden haver dubtes en l'aplicació d'aquesta normativa. I l'objectiu que pretén aquest recurs tècnic és que tots aquests dubtes i totes aquestes dificultats que de vegades poden comportar doncs, un increment de la burocràcia, un increment de les despeses, d'alguna manera, per aplicar aquesta normativa europea que no s'havien previst en el moment de la seva concepció, doncs que es puguin aclarir i, d'alguna manera, fer-ho, poder-ho presentar i poder, d'alguna manera, explicar aquesta realitat davant les institucions europees. D'acord? Però al mateix temps, aquest recurs també pretén que es pugui presentar doncs, una iniciativa local innovadora que esteu desplegant en el vostre municipi i que pugui ser d'interès europeu. I llavors, tot el que són aquestes bones pràctiques de polítiques que esteu realitzant en la vostra administració, doncs és rellevant, considerem que és important que a nivell europeu les institucions europees les puguin conèixer, d'acord? No solament perquè pugui ser una bona pràctica, sinó també perquè potser es pot replicar i pot ser a vegades doncs, recollit per la mateixa Comissió Europea en algunes de les seves publicacions. Aquesta seria la idea que hi ha darrere d'aquest recurs tècnic i, per tant, doncs, des de Brussel·les us donaríem suport en l'organització d'aquestes visites a Brussel·les que, segons la petició i segons la disponibilitat dels funcionaris europeus, podrien ser virtuals o presencials. Quins són els destinataris? Doncs els ajuntaments de municipis de més de 10.000 habitants, però també ho serien els consells comarcals. Quines són les condicions de concertació i execució? Doncs hem considerat que 2 mesos d'antelació des de que presenteu doncs, la petició doncs, són mínimament necessaris perquè nosaltres puguem lligar doncs, aquestes trobades amb els funcionaris de la comissió responsables doncs, de la temàtica que vosaltres us interessi tractar. Molt important també destacar i és que la part de, per aquestes reunions, totes les despeses vinculades són assumides per l'ens local sol·licitant. Parlem d'un recurs tècnic, no d'un recurs econòmic. Això és important que quedi clar. I aquest recurs, aquesta proposta, la podeu tenir tot l'any per presentar-la fins a finals d'octubre. Llavors, quins serien els procediments de concessió? Doncs és concessió directa amb concurrència, també semblant als recursos que s'han presentat doncs, prèviament. Cal un mínim de 60 punts perquè la proposta doncs, ja sigui considerada i els criteris de valoració. Doncs tenim, en primer lloc, el que puntua, evidentment, més important és el grau de viabilitat i adequació tècnica d'aquesta actuació. Aquí avaluem el que és l'abast doncs, del problema que vosaltres identifiqueu d'aquesta normativa que hi ha dificultat en implementar o doncs, la proposta, doncs, aquesta iniciativa exemplar que vosaltres considereu que s'hauria de presentar i d'interès europeu que creieu que s'hauria de presentar davant de les institucions europees, la qualitat de la vostra sol·licitud i la, sens dubte, també la viabilitat de presentació del producte sol·licitant. Després també tenim el grau de compromís polític amb el projecte, o sigui, si com més detall ens pugueu facilitar de qui formaria part del grup, com si diguéssim, que faria aquestes visites, doncs
millor puntuació i si hi ha un compromís per part de polític, o sigui, si aquesta delegació està constituïda pel vostre alcalde o alcaldessa o algun regidor o regidora, doncs dona més legitimitat a la vostra petició i a la nostra petició davant les institucions europees per tenir també aquestes trobades amb responsables de més alt nivell europeu. I finalment, doncs, i això representarà, doncs, es valorarà per un 20% de la puntuació. I també és important si la proposta que fa l'ent local o l'ent supramunicipal, doncs, és en representació d'un grup de municipis o d'un grup d'ents supralocals. O sigui, com més representació tingui la delegació que vol fer la petició de visita a nivell europeu, millor. Millor perquè amplifiquem d'alguna manera la problemàtica amb la que es troben aquests ens locals o els ens supralocals, o doncs, que aquest projecte o aquesta iniciativa que es vol presentar doncs, també s'està implementant en un territori més important i els efectes sobre el territori i la seva rellevància doncs, també és més rellevant. D'alguna manera, com més més important sigui aquesta delegació, doncs més rellevància tindrà la proposta. I llavors, bueno, com sempre, us recomanem, doncs, en el cas de dubte que sol·liciteu una visita prèvia doncs, amb nosaltres per valorar doncs, l'adequació de la proposta que voleu presentar. O sigui, sempre us recomanem, abans de presentar aquest recurs, aquesta confirmació de que s'adequa la vostra proposta doncs, al recurs tècnic i en principi, això seria tot. Passo la paraula doncs, al Gerard Mayol per la part de projectes europeus. Moltes gràcies. Gràcies, Blanca. Doncs bé, explico jo els tres recursos, diguem, que engloben tot aquest apartat de projectes europeus. Començaré explicant el recurs econòmic, el de participació en projectes europeus internacionals. També hem volgut incloure, com deia l'Olivia, el tema internacional perquè ningú quedi exclòs si vol presentar un projecte doncs, en alguna, diguem, entitat o organització que estigui fora de la Unió Europea. Aleshores, bueno, és el recurs que aglutina tot el que està relacionat amb programes, fons, projectes europeus. Abans, diguem, quan no havíem fet aquesta divisió temàtica, doncs ja rebíem molta demanda, no? per aquest tema, perquè evidentment és un dels temes més coneguts i més importants en l'àmbit europeu i de les relacions exteriors d'un municipi. Aleshores, només comentar que el recurs segueix igual, en el sentit que es poden presentar totes aquelles activitats que tinguin a veure amb la concepció, participació de propostes de cara a accedir a fons europeus. També, evidentment, i això seguim perquè això no ho hem canviat, temes de gestió, comunicació, tancament i avaluació de projectes ja aprovats, és a dir, projectes que ja estiguin en funcionament, doncs també poden tenir despeses en capítol 1 i capítol 2. Podeu pensar en el cofinançament, doncs d'allò que no estigui, diguem, finançat per aquest projecte europeu, doncs mirar d'intentar-ho també subvencionar a través de nosaltres. També comentar que nosaltres també incloem aquí accions que ajudin a divulgar, diguem, dins del que és els agents del territori, amb el que és els fons i programes europeus que hi haurà, no? o que, per informar, no? del que s'està fent a nivell de fons europeus. I també sí que volíem destacar que l'any passat ja existia aquesta exclusió del que són els fons Next Generation, també aquesta exclusió dels fons FEDER i Fons Social Europeu, que estan gestionats a nivell de l'Estat i autonòmic. Val? Llavors, això sobretot ho fem perquè nosaltres ens volem focalitzar en programes de gestió directa, també en els Interreg, que són aquells programes que fomenten més el que és l'intercanvi de bones pràctiques, la innovació, la cooperació territorial i la internacionalització, no? L'intercanvi de coneixement entre territoris, que és una mica el nostre àmbit principal. També comentar
també en aquest recurs el tema de les condicions de concertació i execució, que no són diferents dels altres recursos econòmics. Per tant, destaca això que podeu demanar dos recursos per ens local, que el mínim de cost de l'actuació són 4.000 euros, màxim 15.000 euros. Tema del cofinançament, doncs, el 20% per als municipis que no tinguin menys de 1.000 habitants. I a les despeses elegibles hi ha un comentat, doncs, un 25% del cost total justificat en capítol 1 i un 30% del cost total justificat per desplaçaments en capítol 2. Tingueu en compte això perquè, òbviament, en projectes europeus, doncs, el tema dels viatges sí que es dona bastant, però tenim aquest topall i l'heu de tenir en compte. Si passem a la següent diapositiva, volia comentar també el tema dels criteris. Sobretot així a grans trets, nosaltres posem molta incidència en el tema de qualitat tècnica. Aquí no està desglossat el que nosaltres valorem com a qualitat tècnica, però si entreu en el recurs econòmic, diguem, a la base de dades del catàleg, doncs allà podeu veure tot el que nosaltres comptabilitzem. Jo vull destacar sobretot el tema de que hi hagi una coherència de les activitats amb un calendari, és a dir, que hi hagi una mica de planificació estratègica darrere de tota aquesta participació en projectes europeus, sinó que no siguin bolets, és a dir, que estigui planificat. Això ho comptabilitzem bastant. També que hi hagi una coherència amb el pressupost que demaneu, amb les activitats que realitzareu, i també que els problemes o els reptes que té el municipi estiguin clarament definits i aleshores una mica que justifiqueu quina és l'oportunitat de finançament europeu i com us pot ajudar, no? Llavors, tot això seria el que nosaltres considerem qualitat tècnica i és el gran, diguem, és un 55% del que és la valoració i, per tant, us prego que tingueu en compte i quan, bueno, quan entreu en el catàleg, doncs feu atenció en això. També és veritat que en les altres dos criteris, el d'adequació d'experiències prèvies de l'ens local i la solidesa, doncs comptabilitzem temes com que estigui emmarcat en algun pla de mandat o pla d'internacionalització, que el recurs que sol·liciteu tingui un suport polític, és a dir, que l'acció en temes de projectes europeus, doncs, que tingui aquest suport a nivell institucional i també que hi hagi una participació dels agents del territori, és a dir, que no ho feu sols com a ajuntament o com a ens local que representeu, sinó que també hi hagi els agents del territori implicats. Aleshores, passem al següent recurs, que seria el recurs tècnic, el d'assessorament en projectes europeus. Aquest també l'estàvem oferint. Estem bastant contents d'aquest recurs. Creiem que és una forma de treballar amb vosaltres directament que a nosaltres ens agrada molt i la resposta que hem tingut ha sigut bastant bona quan heu fet les avaluacions. Bàsicament, podem fer el mateix que fèiem al recurs econòmic, excepte la part de gestió. La part de gestió sí que aquí no, nosaltres no hi entrem. Aquí sí que treballem, doncs, més en el que és la prospecció de línies de finançament disponible en funció dels reptes que tingueu a la ciutat. Us ajudem a preparar la proposta que vulgueu presentar en una convocatòria europea. També tenim tot el tema de suport en cerca de socis i partenariats, i aquí enllaço amb el que ha explicat una mica la Blanca, l'oficina que tenim a Brussel·les, no? Doncs, que estan permanentment en contacte amb d'altres representacions, diguem, que també tenen seu a Brussel·les, no? Llavors és més fàcil per nosaltres a vegades contactar amb alguns socis. I aquí també excloem el tema del Next Generation i els FEDER i Fons Social Europeu de nivell estatal i autonòmic. Comentar-vos també d'aquest recurs que és una prestació que li diem mixta, és a dir, que la majoria de cops, doncs, potser l'assumim nosaltres amb els nostres recursos humans, però a vegades, si per l'especificitat de la demanda o per un tema també de temps, doncs nosaltres podem externalitzar-lo. Tot això es faria concertadament amb vosaltres, però que és una possibilitat que ens reservem per el que he comentat anteriorment. I també la gran diferència d'aquest recurs respecte a l'econòmic és a la temporalitat en què està obert, com en el recurs de Brussel·les, doncs està obert fins al 31 d'octubre. Això ens permet tenir una mica més de flexibilitat, no? Perquè ara us demanem que en el recurs econòmic el 8 de febrer ja ho tingueu, doncs, tot presentat, no? Llavors no teniu tant de marge després de reaccionar. Amb aquest recurs, doncs, el teniu obert fins al 31 d'octubre. Si sortissin necessitats a posteriori, doncs es podrien cobrir amb aquest recurs. I una cosa molt important, recomanem que abans de demanar aquest recurs a través del PMT, del catàleg, doncs ens fa un truc, en parlem, fem una reunió si s'escau,
emmarquem ben bé la demanda i veiem si la podem cobrir. Perquè a vegades doncs, ens ha arribat alguna demanda d'última hora i és molt complicat cobrir-la, o demandes que realment doncs, no s'acaben d'adequar, o no... necessitem que sigui una demanda una mica clara, madura, en el sentit de que es tingui molt clar el que es vol fer i d'aquesta manera es podem ajudar millor. El tercer, l'últim recurs, que és el que ha comentat també l'Olívia, és l'espai, diguem, de col·laboració que abans era bueno, el grup de projectes europeus. Si passem a la següent diapositiva. Sí, la següent. L'espai de treball d'intercanvi de projectes europeus, doncs, comentar doncs, que aquest grup ja estava obert, diguem, era informal, i ara s'haurà de formalitzar a través del PMT. És una formalització molt senzilla, pels que ja hi participàveu, no patiu amb això, i comentar que en aquest espai de treball el que fem és intentar compartir entre els diferents ens locals de la província que estem interessats en participar en programes en projectes europeus, doncs compartir inquietuds, intentar millorar, diguem, en aspectes de gestió, de cerca de partenariat, de cerca de línies de finançament, doncs compartir entre nosaltres doncs, aquelles inquietuds que tinguem com a tècnics o aquelles, diguem, millores que podem de manera compartida dur a terme. És un recurs que no és exclusiu per ens locals que tingueu molta experiència, sinó que si teniu poca experiència, esteu començant, també hi podeu participar. És a dir, actualment hi ha una mixtura, no?, de gent que porta molts anys amb això i pot aportar molt de coneixement, i alhora gent que està doncs, arribant, no?, però que també pot aportar coneixement doncs, a través de noves maneres de treballar. Llavors, us animem a participar. El període de sol·licitud està obert fins al 31 de desembre de 2024. I per part meva, diria que no hi ha res més. En projectes europeus, passo la paraula a la Gemma Cortada. Molt bé. Gràcies, Gerard. Bueno, pels que no... Bueno, entenc que tothom em coneix, però per si algú hi ha nou, doncs soc la cap de la secció de suport municipal i la persona que porto el tema de... Bueno, el tema del catàleg, diguéssim, que està embarcat en aquesta secció on hi ha un equip que hem anat coneixent, doncs que treballa en el catàleg amb les diferents ofertes. Ara, perdoneu, però és que no em deixa passar la pàgina. No sé què em passa. Perdoneu, que sóc jo la que comparteixo el fitxer. A veure. Voleu que comparteixi jo? Si la tens a mà, sí, Maria. Gràcies. Perfecte. Gemma, no sé si vols em vas dient i jo passo. Sí, gràcies i disculpeu, que no sé què m'ha passat. Estava jo compartint i se m'han anat. Si pots passar, Maria, el primer recurs... Ara no... Bueno. Val. Bé, el primer recurs és un recurs econòmic. Aquest recurs és una transformació, diguéssim. Si algú diu que no es veu bé... Bueno, no sé si intentar fer-ho jo. No, no es veu? No ho veieu? Es veu estrany. Ah, que raro. Intento fer-ho jo. Deixeu-me una... A veure si me'n surto.
Has trobat la presentació? Ara sí, es veu? Sí, ara es veu. Doncs si voleu continuem així, l'estic compartint jo. D'acord. Perdoneu, eh? A més, hem canviat. Abans veiem Zoom, Teams, i funciona una mica diferent i per això hi ha aquests inconvenients. Bé, el recurs aquest econòmic és un recurs transformat, diguéssim, on, com recordeu, hi havia un recurs plurianual, que era el de plans d'acció internacional. Era un recurs limitat en nombre perquè no tothom fa plans d'acció internacional. Llavors, amb una sèrie de reflexions que hem anat fent aquest any, tenint en compte doncs, tant les vostres opinions com un estudi que hem fet o que estem fent d'avaluar els instruments de planificació estratègica internacional com enquestes que us hem anat passant, hem acabat valorant que seria útil obrir aquest recurs, incloure, evidentment, per si algú considera fer un pla d'acció internacional o avaluar-lo, però també altres accions que abans es subvencionaven a través dels recursos d'accions i de foment, en funció del nombre d'habitants, no? Que són accions vinculades a l'estratègia internacional, però no tant accions de planificació, sinó accions d'execució. Per exemple, participar en xarxes, tenir relacions estratègiques amb altres territoris, organitzar o participar en jornades de caire internacional d'incidència, de posicionament, etc. I també tota la part de capitalitzar i comunicar l'acció internacional que fa l'ens local. Aquí es poden demanar dues sol·licituds parents perquè bueno, podrien ser, si són accions clarament diferenciades. Hem baixat el cost mínim de l'actuació perquè puguin també ens de menor dimensió que per pressupost potser no entrarien amb un cost mínim de 10.000 euros com era abans, també demanar doncs, aquest recurs. I els imports màxim de l'ajut és de 20.000 euros i el mínim de 5.000, perquè sí que hi ha ens de menys de 1.000 habitants que no estan obligats a cofinançar. La resta de condicions no les repetiré perquè ja les han dit els companys. En quant a cofinançaments, no es distingeix per nombre d'habitants, es fixa un 20, això sí que varia respecte al de plans. I la resta de condicions de despeses elegibles és el mateix que en els altres recursos econòmics. En quant a criteris de valoració, bueno, com sempre, al mínim, això és concurrència competitiva, per tant, hi ha un nombre de fons disponible que reparteix entre aquells recursos amb major puntuació, sent al mínim 60 punts sobre 100. No entraré perquè bueno, anem malament de temps amb tots aquests criteris que són, segueixen la línia dels de l'oferta anterior. Sí que veieu aquí els pesos de cada un d'ells. La novetat principal en aquest cas, com en la resta de recursos econòmics, és que hi ha uns trams per nombre d'habitants, ja que donem com una puntuació extra d'un 10% en aquest cas municipis de fins a 10.000 habitants, doncs perquè també tinguin oportunitat de participar, perquè l'experiència ens demostra que els municipis més petits normalment obtenen puntuacions més baixes en les valoracions i és una compensació perquè no quedin exclosos, donat que ara competeixen en el mateix àmbit. Aleshores, els subcriteris són importants en qualsevol cas de que us ho mireu de cara a preparar la proposta i tenir més oportunitats d'obtenir l'ajut. Passaré ara al segon recurs, que és de caràcter tècnic. Aquest és un recurs també transformat en el sentit de que també l'hem obert i ara és més ampli el ventall de coses que pot fer o que pot prestar aquest recurs. És un recurs que es denomina acompanyament en processos de reflexió estratègica internacional, però que té, diguéssim, dues possibilitats en funció del punt de partida de l'ens local. És a dir, aquells que ja tenen clar que volen treballar una estratègia, que ja tenen una certa trajectòria en l'àmbit internacional, doncs, però que requereixen d'un acompanyament per part nostra, doncs seria un tipus
d'acompanyament diferent del que ja teníem abans i que mantenim per a aquells gens que comencen de vell nou, normalment són municipis petits, no sempre, però normalment, i que necessiten unes orientacions per veure per on començar i quines possibilitats tenen i en base a la seva situació, què és el més adient. No? Que el recurs d'orientacions ja alguns de vosaltres ja l'heu tingut en anys anteriors. Aquí, cada ens local pot demanar només una sol·licitud i en funció del seu punt de partida seria amb una opció o amb l'altra. L'execució pot ser amb recursos propis personal nostre o bé, depèn de la demanda i de la nostra capacitat de resposta en aquell moment, podria ser que contractéssim una empresa externa. Es pot demanar fins al 31 d'octubre. Ara veureu que amb tots els recursos tècnics que són aquest, el d'incidència a Brussel·les i el de projectes europeus, en aquests tres recursos l'oferta diu que no es poden demanar fins a l'1 de juliol. Val? Això és una esmena d'un error material que hi ha hagut i estem solventant i us avisarem perquè a partir de febrer no sabem encara la data, quan estigui aprovat aquesta esmena ja podreu demanar-los. Ara el PMT no us deixaria, en aquest cas, d'aquests tres recursos tècnics. Però en tot cas, com que ara la prioritat per dates és els econòmics, concentreu-vos en els econòmics i després ja demanareu aquests recursos tècnics. Us recomanem per a aquest tipus de recurs, igual que amb els altres, que concerteu una reunió amb nosaltres abans de presentar-lo per veure l'encaix. I finalment, per acabar el bloc, tenim l'espai de treball. L'espai de treball sobre estratègia internacional ja existia, no estava formalitzat i, al igual que el de projectes europeus, fa 2 anys que funciona. Ara el formalitzem, l'obrim a catàleg. En principi, tots els que ja hi éreu, ho demaneu. No vol dir que si no, també teniu fins al 31 de desembre. Això no vol dir que si no heu sol·licitat, us traurem. No. Però sí que anirem aprovant en blocs doncs, les diferents sol·licituds. Recordeu que participar en aquest grup de treball doncs, és per intercanviar coneixements, experiències i avançar, en aquest cas, amb l'estratègia internacional dels ens locals. Això inclou unes reunions de treball periòdiques que els que ja esteu en aquest grup sabeu que són normalment unes 3 a l'any, de les quals com a mínim una és presencial. I el requisit és que o tingueu ja el pla d'acció internacional o algun tipus de document estratègic o l'interès en treballar l'acció internacional amb aquesta visió estratègica, però sí que cal un compromís de participació. Val? És a dir, qui s'apunti de nou ha de saber que ha de dedicar doncs, un temps a participar en aquestes reunions, a fer aportacions i altres activitats que es puguin generar en el decurs d'aquests espais de treball que tenen un continu. També dir-vos els dos espais de treball que si el demaneu amb un cop n'hi ha prou, no s'ha de sol·licitar cada any. Val. Un cop acabat els blocs de l'oferta... Gemma, una cosa, hi ha una pregunta sí, que crec que podries respondre tu ara, que és en relació al recurs econòmic d'accions derivades d'una estratègia internacional. Pregunten si que aquestes accions han d'estar incloses en el marc d'una estratègia internacional del municipi prèviament, o no? Sí. Bueno, ha d'haver una... Bueno, pot ser un pla d'acció internacional o pot ser un altre document estratègic que marqui l'acció que es proposa. És a dir, el que bueno, si no apareix així ben expressat en el formulari, tindrà una altra puntuació. No? Nosaltres el que valorarem és això, que quan es plantegi doncs, participar, proposo un exemple, una xarxa europea X, doncs que estigui justificat el per què, ja sigui referent a un document més de marc ampli o una bona explicació de per què es plantegen aquestes activitats, no? Que no siguin bolets, que siguin coherents i derivades d'una estratègia més àmplia i on, evidentment, conjugant la part internacional amb l'estratègia local. Hi ha alguna altra pregunta en relació a aquest bloc? En el chat? Sembla que de moment no, sinó és que, ara després. Bueno, és que jo no, perdoneu, però com que estic compartint, no veig el chat. Val. En tot cas,
Gemma, bueno. Disculpa, sí que n'hi ha. A veure, després de la pregunta que ha fet la Maria, ja en aquest recurs s'inclourien les antigues accions de caràcter europeu i internacional del catàleg 2023? Bueno, la part que té a veure amb estratègia. Com estaven configurats els recursos abans, era una distinció, excepte el recurs de plans, era accions, era per municipis de més de 10.000 i foment per menys de, fins a 10.000. Llavors, eren calaixos de sastre. Ara per això ho hem reconvertit i ho hem enfocat per temes. Llavors, tot allò vinculat a estratègia que estava, que es demanava pel recurs d'accions de foment, no sé, hi ha algun municipi que està ja vinculat a una xarxa internacional alineada amb la seva estratègia municipal, no? Doncs això, per posar un exemple, entrava en el recurs d'accions, doncs ara aniria amb aquest altre, amb aquest d'estratègia internacional dels ens locals. Val? Bueno, si no hi ha cap més pregunta, així d'oferta concreta, ho passo a les recomanacions generals, que algunes les heu sentit ja perquè les repetim cada any, però perquè cada any també segueixen apareixent després problemes o bueno, requeriments d'esmena. No? Primer, doncs, que ja, suposo que ja ho esteu fent, però que comenceu a treballar aquestes propostes el més aviat possible. No espereu el dia 8 de febrer a entrar a la sol·licitud al PMT, que sempre pot haver problemes tècnics. Aleshores, és molt important llegir bé l'oferta que està publicada i fer atenció als formularis. Avui no ens dona temps, com algun altre any, de mirar formularis, però hem intentat que siguin bastant clars i que siguin molt lligats amb els criteris i subcriteris de valoració. És a dir, que la informació que hi ha allà, que es demana, a nosaltres ens serveix per valorar. Per tant, a cada apartat, respondre al que es demana. Que aquesta resposta sigui clara i concreta, les dades i la informació el més precisa possible i si hi ha dades quantitatives, doncs també millor, i perquè es veu més que està com més detallat i treballat i si cal annexar documentació doncs, per ampliar la informació, cap problema. Bueno, el que hem dit, no? Tenir en compte criteris i subcriteris, que és el que nosaltres després mirarem si la resposta està coherent amb el criteri per assignar una puntuació. I també el pressupost és molt important. El pressupost dona molta informació sobre el projecte, tant sobre el seu grau de maduresa i de definició, com que està ben pensat i planificat. No? Com més genèric sigui el pressupost, menys detallat, doncs això baixa la puntuació. També quan són activitats a contracte externament que estiguin d'acord amb preus de mercat i que cada activitat ja permet al formulari, com recordeu, relacionar en cada una de les activitats el cost previst per cada tipus de despesa. És important, bueno, fer esment a aspectes com, per exemple, que això ens genera molt requeriment d'esmena, que és que a vegades la quantitat que sol·liciteu d'ajut, sempre s'ha de diferenciar entre l'ajut sol·licitat i el cost total, que el cost total inclou el cofinançament obligatori, però ja l'import aquest l'heu de posar tant en el desplegable que se us obre per sol·licitar-ho al PMT com en el formulari annex. Ha de ser el mateix import en els dos llocs i no sempre passa i això és motiu de requeriment. També el fet d'utilitzar els formularis del 2024 perquè algú sense voler se n'ha anat als dels anys anteriors perquè bueno, el catàleg segueix penjant doncs, les ofertes anteriors i això pot passar, que ho vigileu, que sempre tenen el codi de l'any, els formularis d'aquest any. Després, doncs, entrar freqüentment al PMT, sobretot per verificar doncs, si us heu enviat un requeriment perquè només teniu 7 dies naturals per respondre'l. Nosaltres, per reglament, hem d'enviar aquests requeriments abans del 21 de febrer, i després teniu vosaltres fins al 29 de febrer per respondre. Si no es respon amb un requeriment, es considera acceptada, o sigui, renunciat a cita, si és que era un requeriment que, bueno, que impedia seguir amb la valoració, això per una banda,
I bé, i també, important, no podem requerir dues vegades pel mateix error o per la mateixa qüestió. Per tant, si us diem una cosa que no està bé i no l'esmeneu en la resposta, doncs això pues ja no us ho podem tornar a requerir. El que sí que pot ser a vegades que ha passat, i a vegades per això algú rep més d'un requeriment, si es fa amb temps, és que quan feu la resposta genereu un altre error i hi ha un segon requeriment. En tot cas, tots han de ser abans del 21 de febrer. Per tant, intentarem enviar el més aviat possible els requeriments primers per si hi hagués cas d'haver-ne de fer un segon. I bueno, després coses que hi ha. Nosaltres quan el 25 d'abril es resoldrà la convocatòria dels recursos econòmics, d'acord? El més aviat possible, quan s'aprovin, muntarem com cada any una sessió pels que tingueu recursos aprovats per parlar de l'execució. Això ho fem cada any, creiem que és útil. Aleshores, aquí doncs, ja us recordo coses que parlarem en aquell moment, que és que qualsevol reorientació sobre el que, o sigui, el que s'aprovi és el que va a missa, perquè s'haurà superat una concurrència competitiva on altres recursos han quedat fora. Per tant, si hi ha canvis, no poden ser substancials a la naturalesa de la proposta i s'hauran d'haver aprovat per nosaltres. En el decurs de l'execució parlo ara. Recordar de sempre posar el logo de la Diputació i fer esment a la contribució de la Diputació en les accions subvencionades, el tema de les contractacions externes, que siguin de productes o serveis concrets aplicables a aquell ens local. Intenteu evitar doncs, aquestes contractacions que a vegades podrien servir per vosaltres o per molt genèriques. També que tot el producte o activitat ha de coincidir amb la sol·licitud, com he dit, o reorientació, guardar totes les fonts de verificació a mesura que es va fent executant, ja que si no, després és difícil recopilar-ho de cara a la justificació. I que hem posat per escrit en l'oferta una cosa que ja us veníem demanant, que és que haureu de justificar el cost total, no només la part de l'ajut, en el formulari de dades econòmiques. D'acord? I així queda més clar. I, aviam, abans de passar a respondre si hi ha alguna pregunta, que veig que van entrant pel xat, bueno, us passem aquí durant aquest període. Fins que presenteu les sol·licituds, podeu fer consultes a les persones de referència de cada un dels àmbits. Us posem aquí els contactes, perquè a part de les persones que han parlat, hi ha altres persones que treballen en aquell àmbit i que us poden ajudar. Per exemple, la Maria, que molts coneixeu, ara està a Brussel·les i, per tant, seria també referent pel recurs de Brussel·les. Intenteu primer concentrar en els econòmics, com dic, fins al 8 de febrer. I el que no podrem, evidentment, és corregir res ni enviar-nos documentació escrita per respectar la competència. Si veiem que hi ha dubtes molt generals que afecten a molta gent, us enviarem missatges a tothom d'informacions que potser no han quedat prou clares avui o que, degut a dubtes que rebem que es repeteixen, doncs els enviarem a tothom per correu, d'acord? També hem posat a la Cristina Vallcorba, que és la companya que porta més temes de gestió a la oficina i que és la que està més al cas diàriament del PMT, del que entra i del que surt. D'acord? Doncs, en tot cas, abans de tancar, que ja ens passem 2 minuts de l'hora, si em podeu, bueno, ho deixo de compartir per mirar el que són les preguntes del chat per veure. Ah, no. A veure, ara aquí. Per intentar... Ja està. Està tot respost? Sí? Val. Doncs moltes gràcies a tots i a totes per aquesta gran assistència i per l'interès. Us enviarem l'enllaç a la presentació, que segurament la penjarem al web, però us passem l'enllaç. També, com que la sessió s'ha gravat, doncs també us passem l'enllaç a la gravació. I esperem doncs, que pugueu tenir un bon període de preparació de propostes reflexionades, interessants, i aquí estem per ajudar-vos en aquest procés. Moltes gràcies. Gràcies.